Arnoso de seguida fue la rematada, rollo capa Leonardo. Davant Leonardo, Goicoechea i la pilota que sent molt discutit aquí a València, això que va arribar precedit d'una gran fama, perquè per molts era un... Recupera pel València Fernando, és ara Giné, Giné cap al brasiler Leonardo, el rebuig d'Anna, preocupant. Sí, perillós. Leonardo per Álvaro, atacant el València, minut 28, quasi 20. La pilota per Álvaro, es desmarca Leonardo, busca el brasiler la centrada, continua Leonardo, cop de cap de Nadal. Koeman i Leonardo, posa la cama a Koeman, s'endú la pilota a Penes. Ha perdut la vertical de la porteria Arroyo, perdó, Boro. Aquest és Leonardo, talla Goico i la... fa un canvi de joc, Giné i Laudrup, posa la cama a Giné, enviant la pilota cap a Leonardo. Fernando, Laudrup i Boro, continua Laudrup amb la pilota, fa la centrada, el cop de cap de Leonardo, el terreny defensant aquest empat, Koeman amb el cap, Leonardo, Giné que fa una passada llarga cap a Leonardo, el cop de cap de Koeman, aprofita la pilota, ha entrat gaire en joc Mikel Laudrup, cop de cap de Camarasa, treu la pilota Leonardo, jugant cap a Álvaro, mig, perd el Barça 2-1, des de fa 4 minuts, Leonardo, el València ara jugant al contraatac, pilota que talla Guardo, cop de cap de Leonardo, Guardió. Lauro volia fer la passada cap a Chiqui Beguiristain, ara no s'han entès, la rèplica del València amb Leonardo, Leonardo cap a Álvaro, al peu de Goico, cap a Koeman. Talla Leonardo la passada, cap a Mora, de sortir Subizarreta. De taló per Fernando, Velodedic està jugant en aquesta segona part, pràcticament de lliure per davant de la defensa, de mig centro. La passada la talla Mora. Pugilístic que tant ens agrada, deixava fora de combat l'equip blaugrana al gallec. El Penef deixa cap a Quique, Eloi. Eloi cap a Leonardo, amor per Pene. Marcat sempre per Nadal, obrint cap a Leonardo, no pot haver... Fent la centrada, cop de cap de Leonardo. El llançament de Leonardo, molt tancat, Subizarreta. Boro, que bé ha parat aquesta pilota, Leonardo, és brasiler. Leonardo. Leonardo que li fa el túnel a Nadal, Guardiola que ve per l'equip valencianista, minut 47. La centrada de Leonardo, Alexandre, amb totes les de la llei, i merescudament ha guanyat el Lluís Casanova per 3-4.